Hola, què tal? Estan benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, com cada dilluns, anem a analitzar, i com no podia ser d'una altra forma, tot el corregut este cap de setmana en primera regional, en regional preferent i també en segona, perquè és que en la preferent, una nova jornada, el club de futbol Gandia està més lluny, encara més distanciat dels seus rivals directes. Una nova jornada, els blanquiblaus guanyen, novena victòria consecutiva, i una nova jornada, algun dels perseguidors punxa i, per tant, hi ha més distància encara. Així, pues, ho contem tot així, a Fem Esport. I ahí tenen, el Club Esportiu Pedreguer rebia precisament en Pedreguer al Club de Futbol Gandia en esta segona jornada de la segona fase, de la segona part de la temporada, jornada número 17. El Club de Futbol Gandia arribava a un camp que sabia de sobre que era complicat, sobretot per les seues dimensions, i així va ocórrer i així es va demostrar. Durant la primera part, els jugadors d'Adrián Fernández no van crear clares ocasions de gol en ningú moment, llevat d'alguna puntual, un llançament de Nico Schaffer de falta directa que es topava directament amb el travessany, o una 1 contra 1 de Francesc Vidal que no tenia excessiu perill. I així acabava la primera meitat, amb un 0-0 al marcador, cosa molt diferent al que ocorreria en la segona meitat. Al minut 50, eixia al terreny de joc el davanter Guerrero, i este fet marcaria, sens dubte, el final de l'encontre entre el Pedreguer i el Club de Futbol Gandia, perquè al minut 70, al 83 i al 86, en eixos minuts, Guerrero anotava els seus gols i feia un hat-trick impressionant i espectacular per a donar-li la novena victòria consecutiva al Club de Futbol Gandia. Gran partit dels blanquiblaus, que si no és cert que en la primera meitat van estar un poc espessos, van saber tindre paciència i aguantar a la segona meitat per a emportar-se la victòria. Sentim les impressions dels jugadors del Club de Futbol Gandia, del capità Nico Schaffer i també del davanter Álvaro. Estamos con Nico Schaffer, jugador del Club de Futbol Gandia, para analizar esta victoria por 0-3 en el campo del Pedreguer. Bueno, Nico, partido al principio un poquito complicado, ¿no? Físico como el último de la Copa, pero al final se ha resuelto sobre todo a raíz de esa entrada en el campo de Guerrero. Sí, la verdad es que veníamos a un campo muy complicado, un equipo que es muy agresivo, que es muy contundente, que corre mucho. Sabíamos que nos iba a costar, al principio pues evidentemente con todos frescos pues ellos reducen espacios, se nos hace difícil, pero una vez va mellando el cansancio pues van apareciendo un poco los huecos y bueno, sí que es verdad que Guerrero ha hecho una muy buena participación dándonos ese primer gol que nos ha puesto un poquito más de cara el partido. Imagino que en una categoría como esta lograr 9 victorias consecutivas, porque ya son 9, no es fácil. No es nada fácil, aquí todos los equipos te lo ponen difícil, además luego vas a campos pues que evidentemente son de reducidas dimensiones, pues para gente que al final quiere tener valor, que queremos correr al espacio, que pues es muy complicado jugar en campos pequeños. Evidentemente estamos haciendo una tarea brutal y eso hay que aprovecharlo, la verdad. ¿Cómo ha sido, o sea, qué ha sido la clave para lograr ese 0-3, esos tres goles realmente tan rápidos? Pues evidentemente la clave está en que nosotros nunca perdemos el orden, crecemos desde el orden. Si vamos 0-0 nosotros seguimos nuestra dinámica, nuestra cultura, o sea que yo creo que la clave está en no perder nunca la cabeza. Y ahora preparar el partido contra el Muro, ¿no? Ya. Sí, es un equipo que a mi parecer personalmente me gusta mucho. Este año pues no están a lo mejor ahí arriba, pero es un equipo que tiene unos jugadores fantásticos, lo ha demostrado año tras año en otros grupos, o sea que el partido es complicado. Bueno, estamos con Álvaro, jugador del Club de Futbol Gandia, después de este importante triunfo por 0-3 contra el Pedreguer. Álvaro, el partido ha empezado un poco serio, un poco duro por parte de los dos equipos, también evidentemente por el tamaño del campo, pero al final, sobre todo a raíz de esa incorporación de Guerrero, se ha sacado y con solvencia. Sí, sabíamos que iba a ser un partido difícil, este campo lo sabíamos, llevábamos preparando toda la semana, porque aparte de ser un rival difícil, el campo también, como tú has dicho, las dimensiones son mucho más pequeñas que el nuestro, pero bueno, el equipo ha hecho un partido serio, sabíamos que el partido iba a ser largo, no teníamos prisa, era meter el primero,
y manteniendo la portería cero se consiguió. Así que es verdad que la entrada de Guerrero nos ha dado más poderío por arriba, con Francesca arriba, con Mauro, con gente que por arriba va muy bien, y a partir de esa segunda jugada y a partir de centros, que es lo que habíamos trabajado, ha llegado el gol. ¿Dónde crees tú que ha estado la clave? Sobre todo por meter los tres goles tan rápidamente. Yo creo que la clave es un poco la paciencia del equipo. No siempre todos los partidos los vamos a ganar en la primera parte, y esto es muy largo. Habrá partidos que ganemos en el minuto 2, que ganemos en el 90, y al final se ha notado la plantilla que somos, que esté quien esté, se haga el partido largo o corto, sabemos que lo podemos sacar, y la confianza que tiene el equipo ahora es increíble. Hoy, a diferencia de los últimos partidos, sí que es cierto que el equipo ha generado mucho, y es verdad que al final se ha ganado con contundencia, pero por eso, porque el equipo ha generado muchísimo, a diferencia, por ejemplo, contra el Benidorm, contra el Calpe, el equipo sufría, pero al final ganaba. Sí, como tú dices, al final, después de Navidad nos costó un poco, como tú dices, a lo mejor no generar tanto, pero bueno, lo creo que la clave es eso, que la confianza que tenemos, en que sabemos que nosotros, si dejamos la portería cero, la vamos a tener, ya sea uno o otro, la plantilla muy larga, y lo que te he dicho, en el minuto 2, en el minuto, en el 90, en el 93, o partidos que la última jugada ganaremos o incluso los perderemos, pero la cosa es la confianza del equipo. Hoy tenemos la suerte de que nada más entra Guerre, las dos primeras tiene una clara y la siguiente la mete. Ya te digo, cuando no es Guerrero, Francés, que es Salva, que entra, es Pedro, es que toda la gente que entra aporta, y eso es muy importante. Oye, y novena consecutiva, que en preferente se dice pronto. Sí, la verdad que sí, yo nunca lo había conseguido, 9 victorias seguidas y nada, la verdad que con mucha ilusión y con ganas de conseguir más. Y ahora por el muro, ¿no? Sí, nosotros sabemos que no hemos hecho nada aún, sabemos el objetivo que tiene el equipo y no nos vamos a conformar hasta conseguirlo, y esta plantilla está deseando que llegue el partido siguiente para volver a ganar, y eso es lo que más me gusta de nosotros, que acaba un partido, sí, lo celebramos como toca, pero ya el martes estaremos pensando en ganar el siguiente. Per la seva part, també connectàvem amb Adrià Ferrandis, entrenador del Club de Futbol Gandia, per a FM Esport i també per a Ràdio Gandia Ser. I és que el tècnic blanquiblau, la veritat és que estava content per aconseguir, evidentment, esta novena victòria consecutiva en un camp que ja s'havia demostrat en la Copa una setmana abans que era molt complicat. Sense més, sentim el tècnic blanquiblau, Adrià Ferrandis. Bueno, estamos con Adrià Ferrandis, técnico del Club de Futbol Gandia, tras este triunfo más que importante por 0-3 contra el Pedreguer. Adrián, partido al principio muy trabado, muy físico, pero que al final, sobre todo a raíz de esa incorporación en el juego de Guerrero, se ha podido resolver, y además con autoridad. Bueno, lo más importante es que creo que no nos ha sorprendido, ¿no?, el partido. Teníamos claro al campo que veníamos, contra el equipo que jugábamos y lo que nos íbamos a encontrar, ¿no? Ha sido la premisa a preparar durante toda la semana. Y bueno, madurar el partido, llevarlo a nuestro terreno, no cometer errores, que no nos pusiéramos nunca por detrás en el marcador, a sabiendas de que lo íbamos a conseguir nosotros y que a partir de ahí el partido pues se pondría más cuesta abajo para nosotros, ¿no? Cierto es que Guerrero, creo que no ha sido casual, creo que ha sido una causa, ¿no? Que la entrada de Guerrero, la modificación de sistema en salida de tres, el meter a Pedro también más profundo, ganar esa segunda jugada con más gente por dentro, pues creo que ha sido lo que ha decantado el partido, donde nos hemos encontrado mejor, y a partir de ahí, pues bueno, sí que es cierto que el equipo se encuentra más cómodo. Oye, y novena victoria consecutiva en Liga, en una categoría como preferente que al final es muy complicado, hay que darle valor a esto. Valor no, que lo es todo, creo que el equipo está demostrando que compite cada día mejor, que no se pone nervioso, que lleva los partidos hacia donde él quiere, que creo que cuando llegamos era lo que nos faltaba, ¿no? Éramos un equipo muy nervioso, en el que el 0-0 no nos valía, no entendíamos que el partido se gana al final del partido, y es lo que hemos conseguido, ¿no? Que el equipo sepa madurar los partidos, que lo sepa llevar donde quiere y que sea consciente de que el partido se gana en el minuto 90, lo celebramos al final y, bueno, fruto de eso, pues están llegando muchas victorias que también sabemos que, bueno, que llegará un día que trabajando bien tampoco llegará. ¿Dónde crees que ha estado la clave de cara a marcar esos tres goles de manera tan rápida? Porque he visto ese cambio, me ha sorprendido ese cambio ofensivo de Mayol por Guerrero. Quizá pueda estar ahí, ¿no? Bueno, yo creo que la clave está en lo que te he dicho. Creo que sabíamos que cuando consiguiéramos abrir la lata, si no cometíamos errores, iba a ser un partido diferente. Es cierto que han llegado muy rápido, pero el partido se ha abierto mucho a partir de ese momento. Han llegado tres goles y han llegado muchas situaciones de contraataque que no hemos llegado a materializar, ¿no? Sabíamos, ya digo, sabíamos o preveíamos, ¿no?, que el partido iba a poder ir por ahí, en mantenerlo siempre vivo, en tenerlo siempre en nuestro control, y que a partir del gol sabíamos que sería diferente. Y bueno, ahora ya a preparar el siguiente partido contra el Muro en casa. Bueno, pues un partido más o un partido menos, ¿no? Estamos ya en esa fase en la que empiezas a restar partidos. El Muro es un rival muy difícil que viene de ganar la semana pasada en Ontinyent 0-3, o sea que ya tenemos las orejas plantadas y sabemos lo que puede pasar.
Pues muchas gracias, míster, y mucha suerte. I d'un partit a un altre, i és que este cap de setmana ahir mateix es disputava el derbi comarcal, ahir tenen el pitit inicial del, en la plana entre el Club Esportiu La Font i la Unió Esportiva Tavernes. Un partit que semblava, per una banda, necessari per als dos equips, perquè els dos necessitaven la victòria per aconseguir el seu objectiu. Però finalment va acabar amb empat a un. Ahí tenen el gol de Cachó, de David Alberola, de falta directa, això sí, amb fortuna per a la defensa de l'equip Bayer, perquè rebotava el baló en la barrera del Club Esportiu La Font. Este equip, La Font, acaba, començava anotant en el minut 43, mitjançant en un, i ja en la segona meitat arribava este gol de Cachó per a posar el 1-1 al marcador i seria el resultat final. Això sí, més minuts de joc per al Tavernes, que possiblement en els punts, com sol dir-se en llenguatge pugilístic, bueno, doncs deuria haver guanyat. Al final, reparto de punts 1-1 i tots contents. Sentim, en primer lloc, les declaracions dels jugadors de La Font. Per part de La Font parlava el capità Marc Fuster i també del centrecampista protagonista del partit d'Alfons per part de la Unió Esportiva Taverna. Molt, molt important. Sabíem que anàvem a trobar-nos a un equip, jo diria que el millor o junta Gandia, el millor de la categoria. Sabíem que anàvem a pelear molt, teníem que pelear molt per sumar. Hem tingut la victòria ahir i al final a la segona part ens han empatat, però bueno, l'equip no ha baixat els braços, ha continuat peleant contra, ja dic, un equip que estarà dalt segur, i bueno, un punt que la veritat que m'ajuda a enamorar, a seguir continuant treballant. Has estat prop del moment de la falta que ha donat el gol del Tavernes, que sí, què bueno, penses? Sí, això passa en el futbol, no? Li pega a la barrera i desvia la trajectòria i ja està, Toni ja no arriba, però bueno, són coses del futbol que no passa res. Em queda més en el treball que han fet, ja que això ja ens pot passar a favor i en contra. Et preguntava també sobretot per el fet de la falta en si, si penses que és falta, si... Bueno, és una jugada molt embarullada, n'hi ha 4 jugadors o 5 ahir al muntó, entonces és molt difícil de veure. Jo, com a jugador de La Font, pitaria que no, i els del Tavernes pitaria que sí, entonces... Bueno, a seguir sumant, no? I a més en la plana, que és cada vegada més un fortí, és el vostre fortí, sí, i es demostra, no? La plana estem fent-nos molt forts i tots els equips pues, ho tenim que saber, ho va saber el Gandia, en un tinguem mos marca a falta de 5 minuts, el Tavernes pateix per sumar un punt, bueno, un partit disputat, i tots els equips pues, així saben que tenen que pelear si volen sumar, sí. Bueno, he vist un partit molt igualat, la veritat és que no he vist un mal Tavernes i sabíem que veníem a un camp on ens anaven a complicar molt les coses, i bueno, s'han ficat per davant, la veritat és que s'han trobat el gol per a mi. Després l'equip s'ha refet i hem seguit en la mateixa idea i bueno, no hem pogut empatar antes del descans, això que hem tingut ocasions, però bueno, en la represa sí que hem aconseguit empatar i bueno, crec que quan millor estàvem, que hem començat a ser més dominants en baló, no hem pogut concretar el segon gol. Al final l'empat, doncs mira, donem per bo, he vist un bon Tavernes i també m'ha agradat La Font i bueno, ha sigut un partit molt, molt disputat. Just? Sí, a veure, jo no recordo ocasions d'ells. A nivell d'ocasions sí que pense que bueno, les hem tingut molt a totes les més clares, sense a lo millor ser molt, molt, molt clares, però bueno, sí que valors de l'àrea, algun remat que se'ns ha quedat per ahir, algun valor que sí que hem pogut donar-li un poc més de precisió, però bueno, al final n'hi ha que donar com a bo l'empat, venim de 4 victòries consecutives, no trenques la ratxeta i, bueno, i n'hi ha que seguir intentant sumar de 3 en 3 perquè els rivals no van a baixar. En un camp com este, no? Vosaltres teniu molts jugadors de velocitat, per les bandes, en un camp tan menut imagina que és difícil jugar, no? Sí, a veure, al final tu tens una idea, tens un plantejament i bueno, sí que és cert que t'adaptes també un poc, no? A les dimensions, per el que t'interessa, no? En aquest cas saben que és un camp de reduïdes dimensions i bueno, i quan antes estigui el baló en camp contrari, pues millor, no? Per a nosaltres. Però bueno, crec que hem interpretat bé el que demanava el partit i ens ha faltat a cert, simplement. L'àrbit ha estat prou discutit, sobretot per gran part de la grada. Dins del camp l'heu vist bé, l'heu vist just? Jo l'arbitratge l'he vist bé. No te diria que hagi sigut un arbitratge injust, la veritat, si soc sincer. I per acabar, ha guanyat Ontinyent, ha guanyat Gandia. L'únic que ha perdut des de dalt punts heu sigut vosaltres. M'imagino que ha seguit lluitant, evidentment.
Sí, evidentment, això és molt llarg. Queda molta lliga per disputar. Tenim que anar a Gandia, tenim que anar a Ontinyent i, bueno, quedem pues, per disputar i aquest equip és capaç d'anar a qualsevol camp i guanyar. Així no és que hi ha que seguir. Ahí teníem a dos dels protagonistes del partit, el capità Marc Fuster, també a Alfon de la Unió Esportiva Tavernes, i com no podia ser d'una altra forma, també volen sentir els entrenadors dels dos equips. Per una banda, Alberto Gregori, que donava per bo aquest punt front a un rival importantíssim i molt complicat, com és la Unió Esportiva Tavernes. A més, Gregori, que considera que l'equip baller és el millor d'este grup quart de regional preferent. I per altra banda, sentim a Edu Revert, entrenador de la Unió Esportiva Tavernes, que considera que el que ha passat és que han perdut dos punts en una oportunitat molt bona de seguir en eixa segona posició. Per tant, sentim els dos entrenadors d'este derbi entre la Font i el Tavernes. Bueno, yo creo que en líneas generales creo que doy el punto por bueno. El Tavernes nos ha puesto en muchos aprietos, es un equipo que ya conocíamos muy bien, que juega a fútbol de maravilla, que igual te hace transiciones, como que te juega, te organiza, canalizado muy bien, y luego a balón parado es el equipo, creo yo, más fuerte de la categoría. Hemos defendido muy bien, hemos trabajado durante la semana como neutralizar al Tavernes a conciencia y creo que en muchas fases del partido lo hemos conseguido. Mala suerte quizá la acción en la que marcan gol, ¿no? Es una falta directa, para mí no hay falta, encima pegan la barrera, desvía el balón y bueno, se convierte en 1-1 que a la postre, pues bueno, creo que es justo y bueno, para nosotros es un punto muy importante contra un rival fortísimo. Está claro que sí, que el objetivo nuestro es la salvación y pasa por los partidos de casa. Aquí ya ha sufrido el Gandía, ha sufrido el Tavernes y estoy seguro que van a sufrir todos. Era un partido complicado porque ha habido de todo, es un derbi, ¿no? Y bueno, y como tal, pues yo creo que los árbitros dentro de lo que cabe lo han sacado. Ens quedem ara pues, com si haguéssim perdut dos punts. Així que és de veres que esto, la Font al final és l'últim 5 minuts, han acabat en l'àrea nostra, però si analitzem el partit en complet, hem començat molt bé, ens haguéssim pogut adelantar fàcilment en els primers 5 minuts, dos, tres ocasions molt clares, no les hem materialitzat i després hem tingut el control del joc, però no ens vull capaç de generar l'ocasió que d'altres solen generar. Adéu! Adéu. Comencem la segona part, aconseguim marcar, l'equip està molt bé, molt bé, molt bé, pareixia que anàvem a aconseguir el segon gol i no ho fem i mira, i al final, els últims 5 minuts, doncs ells acaben en l'àrea nostra. Jo crec que això era el resum del partit i res més. Hem aconseguit un punt, jo ho miré d'esta forma, hem aconseguit un punt que sempre és bo i comencem setmana nova i a treballar. La Font continua demostrant, no? Ho ha demostrat en tots els equips, en Gandia, en Ontinyent, ara amb vosaltres, que la plana és molt dur de jugar així. Sí, sí, per supost que sí. Tots els camps són molt difícils, en preferent. Tots els camps són molt difícils i la Font pues, planteja els partits un equip molt aguerrit i que té unes armes que les explota al màxim i competeixen molt bé. Nosaltres haurem pogut guanyar. Haurem pogut guanyar, però al final haurem pogut perdre. Per tant, un punt i setmana nova. Reclamaven que la falta de quan arriba el gol asseguren que no és falta, que ha sigut més un barullo que no la falta. Sé que no estaves massa a prop, però bueno, què penses en general de l'arbitratge? Molt bé, la felicitat. Molt, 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 molt bé. M'agrada moltíssim la falta. No anem a entrar en coses puntuals perquè hi ha falta, també el meu davanter reclama un penal, però és que és molt difícil. L'arbitratge és molt difícil i a pesar de tot, jo crec que s'ha respectat des del públic moltíssim a l'àrbit, ha fet el que ha pogut i crec que no ha influït per a res en el resultat. Ara seguir pensant ja en el següent, clar, evidentment. Sí, sí, això sempre era així. Sempre era així, hasta maig, és així. S'acaba el partit, es prepara el següent partit. Això és molt llarg, sempre ho dic i hem de saber estar quan la setmana mos és bona i quan la setmana no mos és tan bona. Sí, és una carrera de fons i al final el que siga més constant i el que presenti més arguments serà el que plegarà a l'objectiu que busca. I després d'estos dos encontres i de la jornada número 17 de regional preferent, ahir tenen tots els resultats dels equips del grup quart de preferent. Destaca, sobretot, la victòria 0-2 de l'Ontinyent en casa de l'Atleti Benidorm i, per tant, esta victòria provoca eixe canvi de classificació entre els equips de la nostra comarca. Ahir tenen també l'empat del Calp i el Racing Benidorm o la victòria del Muro, que és el pròxim rival del club de futbol Gandia, així a Guillermo Lago,
Desagüe, també la derrota del Xàbia, o importantíssima victòria també del Club Deportiu, Club Esportiu Dénia, 3-0 front al Contestano amb un Panucci en mode estel·lar. Estos són els resultats de la jornada i així queda la taula classificatòria, això sí, amb un xicotet error per part de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, que li ha donat un punt extra al Tavernes de la Valldigna, que realment té 32 punts. Per tant, líder Club de Futbol Gandia amb 40, segon classificat Ontinyent amb 33, 7 punts de diferència, i tercer classificat la Unió Esportiva Tavernes amb 32. A partir d'ací la resta tots correctes. El Dénia amb 29 i l'Olleria amb 28. Crida l'atenció també el bon estat de forma del Club Esportiu La Font d'en Carròs, que amb 21 punts continua novè classificat i està molt ben posicionat buscant aquest objectiu de la permanència. Per la part baixa de la taula, bueno, l'Algemesí, que no ha deixat de ser colista durant tota la temporada, Benidorm o Contestano són els equips que estarien en aquesta zona de descens. Anem ja directes per la primera i segona regional. En primera, estos són els resultats del grup 7 de primera regional, jornada, bueno, que li ha vingut de perles a l'equip de David Martí, al Real de Gandia, que veia per una banda com el Daimús li feia el favor de la seva vida vencent 2-1 contra el líder de la taula classificatòria, el Altea. Gran partit des de Llorenç Mellado, que guanyaven en Daimús a l'Altea i feien, com dic, aquest gran favor. Dels nostres, dels equips de la comarca, el Xeraco empatava 2 contra l'Alfàs del Pi, gran victòria del Racing Rafelcofer, 3-1 contra el Bellreguard, i així ve una de les claus de la jornada. El Real de Gandia guanyava 2-1 en el Juan Peiró front al Portuaris i ja està tan sols a un punt de l'Altea i, per tant, somiant més que mai en eixe possible ascens a regional preferent per part de l'equip de David Martí, per part de l'equip realero. Això passava en primera regional. En segona, els resultats eren no tan positius per als equips de la nostra comarca. L'Atleti Lavall, això sí, guanyava 2-1 front al Cullera, caia l'Almoines una vegada més, i el Benirredrà guanyava front al Llutxent, 2-1, 7-0, li anotava el Safor Club de Futbol, que és l'actual líder del grup 11 de segona regional, 7-0 li anotava al Rotova, el Conde i el Piles empataven a 1, el Villalonga, que també està en aquesta part alta de la taula, li guanyava el Beniarbeig, un Villalonga entrenat per Luis Román, i la nota negativa era la del Beniopa, que caia 0-1 front al Verger. Tota l'actualitat esportiva de la preferent de primera i de segona. Recordem que esta setmana comencen ja els actes del 75 aniversari del Club de Futbol Gandia, en els que estarem presents i els portarem ací a Fem Esport. Demà parlarem, recorden, també del bàsquet, i és que ja ha eixit eixe calendari de la segona fase amb grans partits, amb grans dates, i també es parlarem dels resultats d'este cap de setmana. Fins ací, Fem Esport, tornem demà amb més Fem Esport, ací a Telesafor.